No pateixi, tot anirà bé. Molta sort en el partit avui, que s'ha de començar el partit del segle i estan preparant les dues porteries, la del 99%, la de l'1%, són completament iguals, sí, hi havia un efecte òptic que algú es queixava, però tot bé. Como ven ustedes, habrá igualdad de condiciones en este partido, hay 5 jugadores por cada equipo, el equipo del 99% es una representación de la sociedad catalana y española. Tenemos una jurada, un estudiante, un jubilado, un inmigrante y un trabajador que cobra menos de 1.000 euros al mes. Bueno, lo normal, ¿no? El 99%. Y en el 1% pues tenemos con el número 1, Angela Merkel. Con el número 2, Rodrigo Rato. Con el número 3, otro banquero de pro, Isidra Fainé. Con el número 4, Mariano Rajoy. El partit aquí al centre de la plaça Catalunya i atenció que ja comencen la Madame Legarda. Sí, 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 contra un jugador del 1%. Atenció, sembla que ataca un altre cop, 1%. I el porter del gàdget. Totalment fora de joc. L'equip del 99% es queixa constantment, ens pregunta on estan escrites aquestes normes. Se tendrían que haber leído el mecanismo de estabilidad europea antes de venir aquí, llamado MEDE. Las normas están ahí, están escritas con letra un poco pequeña, pero ahí están. O sea, que hagan el favor de respetar al tribunal. ¡Sí! Atenció, perquè l'1% ha aconseguit una bona entrada de partit, però el 99% s'està organitzant. Estan canviant les normes, això és absolutament inconcebible, les normes no es poden canviar, l'austeritat està ahí per respectar-la, no pot ser que la gent agafi i canviï les normes, o sigui, on s'ha de fer això? Creiem que era per haver viscut per damunt de les nostres possibilitats, però no, potser ha estat el 1% que ha viscut per damunt de les seves possibilitats i que, en fi, amb aquests sous milionaris, amb aquests aeroports sense avions, amb aquesta cara per emportar-se els diners allà on sigui, com per exemple l'especulació sobre aliments i d'altres béns de primera necessitat o fins i tot quan els interessos o la prima de risc aquí no interessen anar-se'n als paradisos fiscals. Finalment, la llei sembla que actua i que el 99% organitzat ha pogut canviar alguna norma i que la justícia caigui sobre el 1%. Fins i tot veiem a la Troika, a la GAR del Fons Monetari Internacional, a Merkel, a Fainé, a Rajoy, tothom davant dels tribunals. Sembla una pel·lícula de ciència-ficció, però no. Es veu que és possible. Gràcies per l'acció. Aquest partit del segle entre l'1% i el 99%. Finalment ha estat a favor d'aquest 99% organitzat. Gràcies per venir.